molt bé, bones sensacions i per fer l'última regata hem complert el nostre objectiu, que era ficar-nos una mica més endavant i hem aconseguit estar junts amb els tres que estem davant. Bueno, per mi és el primer any i hem estat millorant la tècnica, però encara falta més per millorar. Hem d'aconseguir treballar en grup i treballar en bloc. L'objectiu pel Campionat de Catalunya és millorar la part tècnica en les bolles i les sortides per poder-nos posicionar i poder agafar els segons aquests que ens treuen dels que van davant. Els temps que tenim són oficiosos, no són oficials, perquè són els que ens ha donat el nostre timoner, i ha fet un càlcul de 3.26. Però bueno, estem a l'expectativa de que surtin els oficials, a veure si ens podem classificar per una de les eliminatòries que queden i tornar a bugar, que és el que volem. Jo fa 8 mesos que estic amb ells, pujo d'una secció que es diu social, m'he animat a passar a competició, que és més exigent, i no ens està anant com ens anava l'any passat. L'any passat hi havia membres amb més experiència que han deixat, per motius familiars imperiosos i altres exigències laborals, han deixat la secció, i lògicament estem recomposant l'equip. Queda un grup de 4 o 6 persones que eren d'abans i hem arribat 4 nous que estem adaptant-nos, estem adaptant-nos a, sincronitzant. I ens falta gent, És el mal que tenim els bugadors, Tenim 10 persones fixes i estem intentant captar algú més per poder bugar habitualment. Ens ha anat molt bé la segona, la primera, la crono, ens ha anat regular, a la Siaboga ens hem quedat una mica clavades, però hem de dir que després, a la final D, en aquest cas, hem remat molt millor i hem acabat contenta. Nosaltres, de fet, aquesta lliga no esperàvem massa, ho hem de dir-ho, perquè nosaltres, de fet, no tenim la barca, no tenim lleu mediterrani. Per tant, venien sobretot per tenir sensacions, per veure com ens anava, per preparar-nos, de fet, de cara a l'any que ve, que esperem donar una mica de guerra, no? Hem tingut bones sensacions, però clar, evidentment no hem estat a l'alçada dels resultats que potser hem tingut amb Llagut Català, no? Que vam quedar terceres, llavors. Una mica estàvem desanimades, però alhora sabent que no podíem competir perquè no teníem la barca adequada ni els mitjans adequats per poder fer-ho com nosaltres volem, no? Hemos ido a parar a la final B, lo hemos dado todo y ahí han quedado los resultados. Nosotras no habíamos hecho nada de Llagut Mediterráneo, veníamos de Llagut Catalá y la verdad es que esta temporada ha sido fantástica porque creo que hemos evolucionado y hemos conseguido muy buenos resultados. Que estamos súper orgullosas y sobre todo agradecer a todos nuestros entrenadores y a todo el equipo y a todo el equipo de REN Badalona. Muchísimas gracias.